Bon dia de nou, ara són les 11 i 15 minuts del matí. Seguim en directe aquí a Canal 21, la primera columna. Ja tenim a l'altra banda de la pantalla la nostra primera convidada d'avui, és Norma Pujol, que és diputada d'Esquerra al Congrés dels Diputats. Molt bon dia. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per atendre aquesta videotrucada de Canal 21. Un plaer, com sempre, estar a la primera columna. Volíem parlar de la situació política a nivell estatal, com la veu la diputada d'Esquerra Norma Pujol, sobretot aquesta intenció del govern de l'Estat d'allargar l'estat d'alarma com a mínim durant un mes més, tot i que sembla que haurà de treballar-se els suports parlamentaris per poder aplicar aquesta nova ampliació del termini de l'estat d'alarma, no? Sí, sembla ser que la intenció de PSOE Podemos seria fer aquesta última pròrroga, que en lloc de 15 dies seria d'un mes de durada. Nosaltres, com a grup parlamentari, com a partit, ja sabeu que l'anterior pròrroga vam votar que no, i vam votar que no, no a l'estat d'alarma, no era un no a l'estat d'alarma, sinó un no en aquest estat d'alarma que s'estava duent a terme, no? Aquest estat d'alarma que continuem veient com estava recentralitzant, que continuem veient com estava militaritzant, que continuem veient com les competències en matèria de salut s'estaven gestionant directament des del Ministeri, des de l'Estat espanyol, i estàvem veient un retrocés una altra vegada de drets i llibertats com a societat i com a país. I, per tant, això ens va fer continuar sent crítics i sent crítics en el nostre no en aquell moment. La nostra evolució també ha sigut passar de l'abstenció al no molt crítica en tot moment. En els discursos del nostre portaveu al Congrés, cada sessió plenària anaven pujant de to i anava pujant de to també la crítica constructiva perquè intentessin millorar aquesta opció de l'estat d'alarma. PSOE i Podemos no feien cas i per això vam arribar al no. I ara ens trobem en què se torna a plantejar una nova pròrroga que, com dèiem, volen que sigui d'un mes i com a partit i com a grup parlamentari han posat una sèrie de premisses damunt de la taula, unes premisses que creiem que són indispensables per millorar la vida de les persones i per millorar aquesta situació de crisi socioeconòmica, no? O sociosanitària econòmica que tenim damunt de la taula. I les quatre premisses que estem parlant són les següents. La primera, que hi hagi una governança pròpia de la Generalitat que retorni les competències en matèria de salut i, si convé, que això creiem que és necessari i fins i tot positiu, en codecisió en aquelles mesures a prendre i en aquelles decisions a dur a terme, no? Però estem parlant de que les competències de salut les tenim a les comunitats autònomes, que precisament a Catalunya tenim una expertesa de més de 30 anys del sistema de salut català, que és una expertesa que excel·leix en molts aspectes i que, per tant, doncs volem que se puguin seguir prenent les decisions des de Catalunya. Després també una altra mesura que en diem de conciliació, que potser no estaven utilitzant el terme de conciliació, perquè parlem de que ara que s'està regularitzant o que estem veient aquesta fase de desescalada i de canvi de fases en què les persones han de tornar físicament al lloc de treball, hi ha una problemàtica i és que les escoles bressol, les escoles estan tancades, que els xiquets i xiquetes estan a les cases, que necessiten les famílies, però resulta ser que si en una família treballen els dos membres de la unitat familiar o són monoparentals, què en fem, no?, dels nens i les nenes? Què en fan les famílies dels nens i les nenes? No els poden deixar sols, no és recomanable deixar-los tampoc en iaios i iaies i, per tant, demanem que hi hagi una prestació econòmica per compensar esta reducció de jornada que poden necessitar les famílies per tal de tenir a càrrec els seus fills quan no tenim les eines habituals com són les escoles bressol i les escoles. I això volem que sigui una prestació que no se vulgui barrejar en la renda mínima garantida, sinó que ha de ser una cosa complementària perquè les finalitats són diferents. D'altra banda, també hem estat insistint moltíssim, moltíssim en la flexibilització del superàvit dels ajuntaments,
que són uns diners que tenim als ajuntaments acumulats, però que per la regla de despesa no podem utilitzar, estem demanant des de fa molt temps que es pugui utilitzar aquest superàvit i més ara utilitzant-lo per temes que tinguin a veure en sortir d'aquesta crisi. No? I això s'ha de materialitzar i hem de veure de quina manera. I per últim, també la represa de la taula de negociació. No podem oblidar que estàvem en un procés de negociació en l'estat espanyol i, per tant, més que una data concreta, hem d'acotar en el temps quan serà la propera trobada, com continuarà aquesta taula de negociació, i aquestes són les quatre premisses que posem damunt de la taula. Ara per ara el nostre partit està negociant en el PSOE, està posant damunt de la taula aquests interessos nostres, que creiem que són interessos per tota la ciutadania, per millorar la vida de la gent i per fer més fàcil aquesta situació, no?, de desescalada. I estem en aquest punt, negociant, i fins a l'últim moment no sabrem quina serà la nostra intenció de vot, perquè dependrà dels moviments que pugui fer el govern espanyol. Un dels moviments que va fer en l'última pròrroga va ser pactar el sí de Ciutadans, del grup de Ciutadans. Penseu, temeu que torni a passar? Mira, jo personalment, això és una opinió pròpia, crec que en aquell moment se van veure d'alguna manera correlats, necessitàvem buscar suports, els hi van haver que Ciutadans donés suport en esta pròrroga de l'estat d'alarma, però tinc molts dubtes de si aquest govern voldria seguir tenint acords en un partit de dretes com és Ciutadans. En algun moment podria pensar que el PSOE li interessa, podria pensar que el PSOE acceptaria potser un suport de Ciutadans, però vull pensar que l'altre soci de govern, que és Podemos, per molt invisibilitzat i tapat que quedo en aquests moments pel PSOE, no deixarà mai de la vida que un partit de dretes doni suport al govern. I entenc i vull pensar que seguiran buscant el suport d'un partit d'esquerres com és Esquerra Republicana, que no pas un de dretes com és Ciutadans. Està tocat el govern de l'Estat per esta gestió de la crisi, per la gestió de la crisi del coronavirus? Està més debilitat? Pot ser que estigui debilitat, és una situació totalment anòmala, una gestió d'una crisi sanitària que no ens podíem pensar mai que ningú hauríem de gestionar. Hem vist com en alguns moments han reaccionat tard i malament com a govern de l'Estat espanyol, i sí, personalment crec que ha quedat tocat i que si volen reconstruir i volen recuperar la confiança hauran de fer gestos i accions que ho posen palès, no?, de manifest, que hi ha un canvi en la gestió. Al marge de tot això, Esquerra ha demanat a la ministra Ribera la instal·lació d'una draga a l'abadia dels Alfacs per a dragar la zona del Trabucador. Sí, mireu, estem treballant moltíssim, no?, des del territori, des d'Esquerra Republicana, per aquesta reconstrucció i del delta, no?, en la situació que havia quedat ja encara més tocat després del temporal Glòria, i tot això es va veure paralitzat, com és normal, no?, per aquest confinament i per aquesta situació inesperada per tots i totes, però creiem que ara mateix hem de gestionar aquesta crisi en què estic parlant tota l'estona, que és sanitària i socioeconòmica, però no podem deixar de banda els assumptes del territori, que són cabdals, que són primordials i que els necessitem per continuar endavant. I, per tant, aprofitant que l'altre dia hi havia la compareixença de la ministra Ribera, el meu company Joan Capdevila, que és el portaveu de la Comissió de Transició Ecològica, va aprofitar per demanar-li a la ministra, doncs, que el territori necessite accions contundents i urgents en quant al delta, i una de les mesures que posem damunt de la taula és la possibilitat de tindre esta draga per a posar d'alguna manera una contingència a la barra del Trabucador i que no se'n vaig als pròxims temporals si continuem abocant sorra en camions. No és suficient, però paral·lelament a això vam demanar la draga, però tenim molt en compte quins són els acords de la taula de consens pel Delta, que al final és la veu legitimada del territori en quant a les accions a dur a terme, perquè té el suport
de totes les parts, no?, del territori, tant la municipalista com la de govern, com la de, dels experts i científics en la matèria, i per tant creiem que això ho haurem de continuar treballant. Esta draga és una possible solució, però paral·lelament hem de treballar en la gestió de sediments. Una última pregunta. Sembla que la notícia política del dia serà la convocatòria de les eleccions basques i gallegues per al proper 12 de juliol. Faltarà saber quan seran les eleccions a Catalunya. Sí, he vist just este matí que ja anunciaven que l'Endacari volia convocar aquestes eleccions pel 12 de juliol, i les eleccions catalanes, la veritat és que no sabem quan seran, però a hores d'ara no crec que siguin de manera immediata ni propera, i que, bueno, qui té la capacitat de convocar eleccions és el president de la Generalitat, però espero que per fer-ho compto en els socis de govern, que som Esquerra Republicana, per acordar conjuntament una data de les eleccions catalanes. Molt bé, Norma Pujol, diputada d'Esquerra al Congrés, moltes gràcies per aquesta estona, per aquesta entrevista, per atendre la videotrucada de Canal 21, i fins la propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies, Gustau, i moltes gràcies, Canal 21, per l'oportunitat. Fins una altra.